aquest premi, no? De teatre. Abans no ho he explicat a la premsa, no sé si m'he oblidat o m'ho he guardat per ara, per tothom. A mi em fa molta il·lusió, sobretot també perquè deu fer 12 anys o una cosa així, vaig quedar finalista del Premi de Narrativa. Jo no ho sabia, vaig rebre la revista a casa, vaig fer les deliberacions del jurat i vaig veure que havia quedat segon. I va quedar aquesta recança d'algun dia poder guanyar un recull, no? Un premi amb tanta trajectòria, amb tant prestigi i que realment té aquesta història. Per mi és un gran honor i un gran orgull. Molt bé. Nebraska. Què és Nebraska? 4 personatges en acció, que són els que porten tot el pes de l'obra. I que bé. 4 personatges, però sobretot un. El protagonista, que és un home condemnat a mort, a la pena capital, a l'estat de Nebraska. D'aquí el títol, no té altre secret l'obra. Condemnat a la cadira elèctrica perquè Nebraska va ser l'últim estat dels Estats Units on estava vigent la pena de mort a la cadira elèctrica. I aleshores aquesta és una història protagonitzada per aquest condemnat i anem veient al llarg del desenvolupament de la trama en diferents flashbacks el que han estat els últims mesos, els últims anys de la seva vida tancat a la presó. I el que intento una miqueta en l'obra és fer pensar a l'espectador posicionar-se o a favor o en contra de la pena de mort. O sigui que en aquest cas els espectadors fan de jurat. De jurat no ho sé, jo em contentaria que fessin d'espectador, sobretot perquè voldria dir que l'obra s'ha representat, perquè jo estic molt content de que l'obra hagi premiat, de que la publiquin també, sobretot, però el que més m'encantaria també és que tots vostès la poguessin veure algun dia de l'escenari, que és on s'ha de veure el teatre. En motiu precisament d'això, en motiu de l'estrena del guanyador de l'any 2009, en Ferran Joan Miquel, nosaltres en l'editorial de Recull reivindicàvem precisament per què no podria ser que s'estrenessin les obres guanyadores del Premi Josep Ametller de Teatre de Recull primer a Blanes i després arreu, per fer-ho com a Hollywood arreu del món. Doncs jo em sumo a aquesta reivindicació i si volen l'any que ve fer la meva obra ja tenen el meu sí. De totes maneres, el públic també, ja el tens mig guanyat. Però a part d'això, també potser caldria que expliquessis, és a dir, és una obra amb 4 personatges que fa pensar que la posta en escena no ha de ser costosa. No, actualment tal com està la situació econòmica ja has de pensar quan escrius una obra que hi hagi pocs actors perquè és el primer que et pregunta el productor, no? Quants actors surten? Hi ha 4 actors i a més ja els direm que cobrin poc, no? Hi ha 4 actors, és una posada en escena crec que força senzilla, diguem-ne, de cara decorats, de cara escenografia, per tant, no ha de ser aquesta l'excusa per no poder-se fer. Molt bé, Jordi. T'emplacem a l'any vinent que siguis aquí, perquè presentarem el teu llibre i tant de bo puguem donar la notícia que també es farà la representació. Però el que ens comprometem nosaltres és que tindràs el llibre editat l'any que ve i que us esperem aquí. Gràcies.